Ràdio Pista. Són les 8. Nosaltres bé. Nosaltres molt bé. Una setmana més amb vosaltres i una altra nit de xerrameca, amb música de fons. I si tot va bé, anirem posant els links de les llistes de les músiques que escoltem a les nostres xarxes socials. Gràcies a Pere de Jazz des del Jazz, us compartirem de forma gratuïta amb tots nosaltres una estona de bona música tots els divendres del 9 al 10 de la nit. O a la secció de programes de la web de radiopista.cat, on trobaràs el seu programa i el de Fes la teva feina. Però abans de començar hem de recordar dos esdeveniments del nostre poble. El proper concert del Coc als Hostalets, Laura Silvestone, diumenge 13 d'octubre a l'Ateneu. Entrades ja a la venda a antrapolis.com o a la taquilla. La Sala La Canal de Tona vuelve a abrir sus puertas el día 19 de octubre para el Día del Socio. Lo organiza la Asociación Cultural Andaluza de Tona y Balaña. Inicio de la fiesta a las 5 de la tarde con la actuación de los grupos de baile de la asociación y su profesora Rosa María Sánchez. Esta vez la identidad invitada a la Casa de Andalucía de la Garrocha. Quiero ir, los ojos verde agua, la piel morena. Seguidamente, baile con palo dulce. Recuerda, detalle para todos los socios asistentes, entrada gratuita, servicio de bar, bocadillos y bebida. Y que no se te olvide, 19 de octubre, Día del Socio, tu relojito y olé. I ara sí, música del nostre estimat Pere. Que comença el nostre programa. I tot que sembli increïble, al llarg de la història s'han iniciat guerres per motius que avui
ens resulten gairebé còmics. Per alguns exemples, són la Guerra de la Galleda, la Guerra del Porc i el Tractat de Versalles. Però anem per parts, sisplau. Sabies que a l'església del Sant Sepulcre de Jerusalem hi ha una escala que ha generat molta curiositat al llarg dels anys? Se la coneix com l'escala inamovible. I com bé sembràs, hi ha una curiosa història darrere seu per a aquella gent que encara que no sàpiga què és el Sant Sepulcre de Jerusalem. El Sant Sepulcre de Jerusalem és un dels llocs més sagrats per al cristianisme. Es considera el lloc on és o ha estat el traicionat. Va ser crucificat, sepultat i va tornar a repartir hòsties com panes. La importància del Sant Sepulcre rau en la connexió directa amb els esdeveniments centrals de la vida del traicionat, segons els teus relats bíblics. Com a persona, confessa que no creus en el dogma actual. Dins de la Basílica del Sant Sepulcre es troben diversos llocs de gran importància religiosa. El Gòlgota o el Calvari. Es creu que aquest lloc és exacte on Jesucrist va ser crucificat, la tomba de Crist. Aquí es troba la Dílcla, una petita capella que alberga la tomba buida, on, segons la tradició cristiana, el cos de Jesús va ser col·locat després de la seva putada davant de tots, per culpa dels seus amics, i on va ser ressuscitat. També es troba la pedra de la Unció. Aquest és el lloc on, segons la tradició, per treure diners, el cos de Jesús va ser preparat per la seva sepultura. Però la verdadera pregunta aquí és qui va col·locar aquella escala. La pregunta de qui va col·locar exactament l'escala i amb quin propòsit inicial és una de les moltes incògnites que envolten aquest peculiar objecte. Si bé la llegenda popular atribueix la seva col·locació a un obrer que la va oblidar durant unes reparacions en el segle XVIII, perquè sí, perquè és una escala de fusta. Doncs bé, no hi ha un registre històric definitiu que confirmi aquesta versió. La manca de documentació precisa sobre aquest tema ha donat joc a diverses teories i especulacions. Algunes teories sobre l'origen i el propòsit d'aquesta escala. És possible que fos part d'una estructura temporal utilitzada, com he dit, durant una reforma o una ampliació de l'església i que per alguna raó mai va ser retirada. Algunes altres teories suggereixen que l'escala podria haver servit com a accés a algun lloc sagrat o ocult dins de l'església. Pot ser relacionat amb alguna tradició o ritual específic d'alguna denominació religiosa. Una altra possibilitat és que l'escala fos col·locada de manera intencional com a símbol d'autoritat o domini d'alguna de les denominades religions presents en el Sant Sepulcre. El que sí que sabem amb certesa és que l'escala ha esdevingut un símbol independent del seu origen. L'escala ha adquirit un significat simbòlic
molt més enllà de la seva funció original. Representa les relacions complexes entre les diferents comunitats cristianes que comparteixen la custòdia del Sant Sepulcre, així com la dificultat d'assolir acords en jocs amb una història tan rica i complexa. I és un acord tàcit. La decisió de deixar l'escala al seu lloc va ser el resultat d'un acord tàcit entre les diferents denominacions religioses que van preferir mantenir l'statu quo i evitar conflictes nous. L'acord tàcit és un fascinant exemple de com les tensions religioses i polítiques poden donar lloc a solucions inesperades i simbòliques, desglossant una miqueta aquest toc sàtic. La decisió de deixar l'escala no és, en essència, una manera de mantenir l'statu quo. En no moure l'escala, cap de les religions no se sent perjudicada o afavorida, evitant així possibles conflictes o disputes. En el Sant Sepulcre hi ha un equilibri delicat. És un lloc on coexisteixen diverses religions cristianes, cadascuna més radical i amb les seves tradicions i rituals. Moure l'escala podria alterar aquest delicat equilibri, possiblement desencadenar una sèrie de conflictes, encara que siguin religions, entre elles cristianes. La història del Sant Sepulcre està marcada per nombrosos conflictes i disputes entre les diferents religions. Mantenir l'escala al seu lloc s'evitaria la possibilitat d'un conflicte nou que podria posar en perill la pau i l'harmonia d'aquest lloc tan sagrat. Com hem dit, l'escala ha esdevingut un símbol de les tensions i divisions. Alhora, també és un símbol de la capacitat d'aquestes comunitats per arribar a un acord, encara que siguin tàcits i basats en evitar aquests conflictes. Què implica, t'hauries de preguntar, aquest acord tàcit? Doncs bé, respecte mutu implica un cert grau de respecte mutu entre les diferents religions, en no desafiar l'statu quo. Cadascuna reconeix la legitimitat de les altres i evitar accions que puguin ser percebudes com a provocatives. Aquella escala ha esdevingut part de la tradició del Sant Sepulcre. Moure-la significaria trencar amb aquesta tradició i podria generar un sentiment de pèrdua i traïció de les arrels. La seva presència és un recordatori constant de la història complexa i sovint conflictiva del joc. És un senyal de la pau i de l'harmonia. Són els resultats d'acords fràgils i de compromís continu per part de totes les parts involucrades. En resum, la història de l'escala inamovible del Sant Sepulcre és un misteri envoltat d'una capa de simbolisme i de tensions històriques. La manca de documentació precisa i la naturalesa multifacètica del lloc fa que siguin difícil d'establir amb certesa qui va col·locar aquella escala i amb quin propòsit. El que sí que és clar és que aquest objecte s'ha convertit en una icona de les relacions complexes entre les diferents comunitats religioses que comparteixen la custòdia d'un joc, del joc més sagrat del cristianisme. I t'has preguntat alguna vegada per què ningú la toca? Com he dit, la raó principal per la qual ningú s'atreveix a moure aquesta escala és degut a un complex acord de pau entre les diferents religions cristianes que comparteixen la custòdia de l'Església del Sant Sepulcre. Cada religió cristiana té les seves pròpies responsabilitats i àrees d'influències dins de l'Església, però no declara
a l'apocalipsis. I qualsevol canvi, per petit que sigui, pot desencadenar conflictes entre elles. Com he dit, l'apocalipsis cristià. I watched sea beams glitter in the dark 10,000 feet. All those moments lost in time. Es diu que l'escala hi va ser col·locada fa més de 200 anys. Durant unes reparacions a l'església, en finalitzar els treballs, l'escala va quedar recolzada en una paret i, a causa dels acords existents entre les diferents religions cristianes, ningú es va atrevir a moure-la per por de violar un d'aquells acords. Per què és tan important? Per què és tan important l'escala? Per què és tan important no moure l'escala? Aquesta escala ha esdevingut un símbol de les complexes relacions entre les diferents comunitats cristianes a Jerusalem i de la dificultat d'assolir acords en jocs amb una història tan rica i complexa. Alguns punts claus a recordar d'aquesta escala són que fa tant de temps que està en conflicte que ningú se'n recorda del per què, ni del com, ni del quan de l'escala que està allà i punto pelota. Si algú la toca, baralla. Si algú la mira, baralla. Si algú la mou, baralla. Però per què? No se sap. És un objecte que porta allà i ningú sap per què. Tothom vol que el seu hooligan interior surti i punto pelota. Alguna vegada t'has preguntat per què fem les coses que fem? Encara que no estem del tot convençuts, per què seguim certes regles o tradicions, encara que no entenguem l'origen? Estimat oient, t'has sentit mai pressionat a fer alguna cosa que mai volies fer? Només perquè tots els altres ho feien? Avui explorarem un experiment clàssic, encara que fictici, que ens ajuda a entendre per què de vegades es comportem de manera tan predictible. I si és fictici, mai s'ha portat a terme aquest experiment clàssic. Però posem una mica de context. Imagina un grup d'amigos tancats en una gàbia. Dins d'aquesta gàbia hi ha una escala que condueix a un raïm de plàtans, el menjar favorit d'aquests primats. I tot això, hi ha un petit detall. Un detall que complica les coses cada vegada que un mico intenta pujar per l'escala. Per assolir els plàtans, tots els micos són ruixats amb aigua freda. El plàtan, en aquest experiment, representa una recompensa irresistible per als micos. És un aliment que satisfà la gana i es proporciona plaer. En associar els plàtans amb la part superior de l'escala, els micos aprenen a veure l'escala com a mitjà per obtenir aquesta recompensa. L'aigua freda esdevé un càstig immediat i desagradable. Cada cop que un mico intenta pujar per l'escala, un raig d'aigua fred es recorda que aquesta acció té conseqüències negatives. Amb el temps, els micos aprenen a associar les escales amb el malestar de l'aigua freda.
El més interessant d'aquest experiment és el que passa quan s'introdueixen nous micos a la gàbia. Aquests nous individus mai no han experimentat el càstig de l'aigua freda. Observen els altres micos evitant l'escala. Per intentar pujar, són ràpidament represos per als altres micos, fins i tot abans que se'ls ruixi amb aigua. D'aquesta manera, la norma de no pujar per l'escala ens transmet de generació en generació, sense que cap mico experimenti el càstig directe. Imagina't que ets un d'aquests nous micos. Veus tots els altres evitant l'escala com si fos un joc prohibit. Intrigat, decideixes pujar. Però abans que pugis, per assolir els plàtans, els altres micos t'agafen, et sacsegen, et gruneixen. Així, la norma d'evitar l'escala es transmet d'un mico a un altre, creant una mena de tradició dins del grup. Què ens ensenya aquest experiment? La conformitat social, la normalització de les coses. Torno a repetir, la conformitat social o la normalització de les coses fa referència a la tendència de les persones a ajustar les seves creences, opinions i comportaments per estar en línia amb les normes d'un grup social. A l'experiment dels micos, veient clarament com els animals s'adapten o adapten la seva conducta per evitar el càstig i encaixar amb la resta del grup. Alguns exemples més quotidians poden ser les modes, la decisió de vestir de certa manera o seguir una tendència específica sols està influenciada per el que diran de mi dins del nostre cercle social. Les opinions polítiques. Moltes persones adopten les opinions polítiques de les seves famílies, amics o comunitats, fins i tot sense saber-les analitzar. Els comportaments en els grups. És comú que les persones s'ajustin al llenguatge, als gestos i als temes de conversa per adaptar-se a la resta del grup. Les normes socials són regles implícites o explícites que guien el nostre comportament. Poden ser formals, com ara les lleis, o informals, com els costums o les tradicions. En el cas dels micos, la norma de no pujar per l'escala s'estableix de manera implícita a través del càstig i l'observació dels altres. Els éssers humans som éssers socials i ens cal sentir-nos part d'un grup. Qui no ha volgut pertànyer a un grup d'àngeles de l'infierno i acabar mort abans dels 25 anys? Formar a un grup ens proporciona seguretat, identitat i sentir pertinença. No obstant això, aquesta necessitat de plaer ens pot portar a conformar-nos amb les normes del grup, fins i tot quan aquestes van en contra de les nostres pròpies creences i valors. La por del rebuig és un poderós motivador de la conformitat. Quan ens sentim diferents o aïllats, tendim a canviar el nostre comportament per encaixar i evitar el rebuig social. L'experiment dels micos, la por del càstig i el rebuig per part del grup és el que porta els animals a evitar l'escala. Les cultures humanes es transmeten de generació en generació a través de la socialització. Els nens aprenen les normes, valors i creences de la seva cultura, observant els adults i els seus companys. De manera semblant, els nous micos aprenen la forma o la norma d'evitar l'escala mitjançant l'observació i la interacció amb els altres membres del grup i per les esbroncades principalment.
La socialització té un paper fundamental en el desenvolupament de la nostra identitat i, a través de la interacció amb els altres, aprenem qui som, què valorem i com ens relacionem en un món. Tanmateix, aquesta socialització també pot limitar la nostra capacitat de pensar de manera crítica i de qüestionar les normes establertes. Imagina que estàs en una reunió de treball i tots els teus companys expressen una opinió que tu consideres equivocada i tots els teus dubtes. Podries sentir-te temptat a callar i seguir el corrent per evitar semblar diferent o causar el conflicte? Aquest és un exemple de com la por del rebuig i la necessitat de pertànyer a un grup poden influir a les nostres decisions. Però podem fer una analogia amb l'experiment dels micros i l'escala, amb el problema de l'escala del Sant Sepulcre? Sí, aquesta comparació pot resultar cridanera i és tan important abordar-la amb cautela i amb limitacions. Les religions són sistemes complexos de creences, valors i pràctiques que han evolucionat al llarg dels segles i que involucren milions de persones. Reduir-les a un simple experiment amb micos podria ser veritat. Els punts en comú d'aquesta analogia és que hi ha normes establertes. Tant en l'experiment com en la realitat del Sant Sepulcre hi ha una norma establerta que prohibeix tocar o moure un objecte específic. L'escala en tots dos casos. La por al càstig. L'experiment, el càstig és físic, aigua freda. En el cas del Sant Sepulcre, el càstig podria ser físic, simbòlic i fins i tot real, en forma de conflictes entre les diferents comunitats religioses. En tots dos casos, la norma es transmet de generació en generació a través de l'observació de l'aprenentatge social. Tant l'escala a la gàbia com en el Sant Sepulcre tenen un significat especial per als individus i el grup involucrat. La diferència en l'analogia és la complexitat. Les religions són sistemes de creences molt més complexos que les simples normes establertes en un experiment. Involucren aspectes teològics, històrics, culturals i emocionals. Una altra diferència és la voluntarietat. En l'experiment, els micos no trien seguir la norma, sinó que es veuen obligats pel càstig. En el cas de les religions, l'adhesió de les creences i les pràctiques religioses sol ser voluntària i basada en una fe. Una altra diferència són les conseqüències. Les conseqüències de trencar una norma religiosa poden ser molt més profundes i duradores que les conseqüències de trencar una norma en un experiment amb animals. I que l'analogia entre l'experiment dels micos i la situació del Sant Sepulcre pot ser útil per il·lustrar certs conceptes com la conformitat, la transmissió cultural i la por al conflicte. És important recordar que les religions són fenòmens socials molt més complexos i multifacètics. En la conclusió, l'analogia entre els micos i la comunitat religiosa que qüestiona el Sant Sepulcre es revela la profunda influència que el context històric, cultural i social té en la formació de les normes. Igual que els micos van aprendre a evitar l'escala per por del càstig i l'exclusió del grup, les comunitats religioses han establert una norma basada en acords, tractats i convencions històriques. Aquesta norma, arrelada en la identitat i les creences de cada comunitat, ha perdurat al llarg del temps. Mostra que les normes socials poden evolucionar i adaptar-se
a les noves circumstàncies. Aquestes normes, igual que moltes d'altres a la societat, es sustenten en una combinació d'elements. La por al conflicte. Igual que els micos eviten el càstig físic, les comunitats religioses temen les conseqüències de trencar l'acord tàcit. Un canvi a l'estatu quo podria desencadenar tensions i conflictes que posarien en perill la fràgil convivència. La tradició, la història, l'escala de Sant Sepulcre és molt més que un objecte, és un símbol carregat d'història i de significat religiós. Moure-la seria com alterar un llegat ancestral, un acte que podria ser percebut com una profanació. La norma de no moure l'escala forma part de la identitat col·lectiva de cada comunitat religiosa. Qüestionar-la seria com qüestionar la seva pròpia identitat i el seu lloc en el món. L'escala representa un equilibri delicat entre les diferents comunitats. Qualsevol canvi en la seva posició podria ser interpretat com una victòria o una derrota, desestabilitzant així l'estatu quo. Aquesta analogia ens convida a reflexionar sobre la manera com les normes socials es construeixen i es perpetuen al llarg del temps. Ens mostra com factors tan diversos com la por, la tradició, la identitat i el poder simbòlic interactuen per crear un sistema de creences i comportaments compartits. Alhora, ens recorda la importància de la tolerància, el respecte i el diàleg per resoldre els conflictes i construir un futur més just i equitatiu. En el cas del Sant Sepulcre, la clau per superar les divisions i trobar solucions duradores rau en la capacitat de les diferents comunitats per reconèixer i valorar les seves diferències, alhora que busquen punts en comú i treballen junts per preservar un lloc sagrat. Sé que és difícil entendre aquesta analogia, però s'ha de veure que actuen com amics, com amicos en una gàbia, per coses que van passar milers d'anys, o en aquest cas, per coses que fa un parell de segles. Però no sé si és bo comparar les religions amb micos, però al dia d'avui sembla que és el més correcte. Suposo que encara vols saber coses d'algunes de les guerres, per exemple la de la Galleda, la del Cerdo o el Tractat de Versalles. Però, abans d'això, podries deixar-me en alguna de les xarxes socials que tenim si t'has trobat en aquella situació de callar donar la teva opinió per quedar fora del grup. I ara sí, viatjareu fins a l'edat mitjana per parlar de la guerra de la Galleda. Imagineu-vos la Itàlia del segle XIV, un mosaic de ciutats en constant rivalitat, enmig d'un panorama, dos protagonistes, Bologna i Mòdena, les ciutats de les biblioteques i les universitats, contra la ciutat del vi amarg. I llavors passa l'impensable, una galleda d'aigua desencadena una guerra. Una galleda, sí, una galleda. Resulta que aquest objecte tenia un valor molt més gran del que sembla. Era un símbol de poder, de domini sobre un recurs vital. Però què hi ha darrere d'una guerra per una galleda? La veritat és que la galleda no era res més que l'espurna que va encendre tota una baralla. Les tensions entre Bologna i Mòdena eren antigues i profundes rivalitats polítiques, econòmiques i territorials. Havien estat gestades durant segles. D'una banda, tenim a Bologna, una ciutat rica i poderosa, i amb biblioteques i universitats, amb una llarga història d'enfrontaments amb els seus veïns, i d'altra,
Mòdena, una ciutat petita, ambiciosa i amb un vi podrit, que aspirava a convertir-se en la ciutat dominant de la regió. La guerra es va perllongar per diversos anys i va estar marcada per setges, baralles campals i aliances canviants. Les tropes de Bolònia i Modena es van enfrontar en ferotges combats, deixant un rastre de destrucció en el seu pas. El punt més culminant de la guerra va ser la batalla de Zapolino, una batalla que decidirà el destí de les dues ciutats. Els exèrcits es van enfrontar-se en un camp de batalla situat entre dos rivals, i una victòria va ser per aquell que es va quedar la galleda. Malgrat la seva aparent trivialitat, la Guerra de la Galleda va deixar una profunda empremta en la història d'Itàlia. Es va convertir en una llegenda transmesa de generació en generació. Al dia d'avui, la batalla de Zapolino es commemora cada any amb una festa popular. Però ara tornem a viatjar. Viatgem a l'any 1859 per parlar de la Guerra del Porc. Estats Units i Gran Bretanya, dues nacions en plena expansió. Es disputen territoris a Amèrica del Nord. Enmig d'aquesta tensió es troba un arxipèlag anomenat Illes de San Juan, un lloc remot i molt poc poblat. Un dia un granger nord-americà, Leon Cutler, es va trobar amb un problema molt peculiar. Un porc estava destrossant la seva plantació de patates, furiós, i no s'ho va pensar dues vegades i li va disparar a aquell animal, amb tanta mala fortuna que el porc pertanyia a un granger canadenc, Charles Griffith. El que semblava un simple incident entre veïns aviat es va convertir en un conflicte diplomàtic. Les autoritats dels dos països es van involucrar, cadascun defensant els interessos dels seus ciutadans. La premsa sensacionalista de l'època va exagerar el succés, alimentant els sentiments antibritànics als Estats Units i antiamericà a Canadà. La situació es va tensar fins al punt que les dues nacions van enviar les tropes a les illes. Els militars nord-americans i britànics es van enfrontar en una tensa calma, gestos pel combat. El món sencer observava amb sorpresa com dos potències mundials estaven a punt d'entrar en guerra per un porc. Si fos un polític, ho entendria. Afortunadament, el seny va prevaler. Es va decidir sotmetre la disputa a un arbitratge internacional. L'emperador Guillem I d'Alemanya va ser elegit com l'àrbitre i després d'estudiar el cas va determinar que les illes de San Juan pertanyien als Estats Units. La Guerra del Porc torna a ser un exemple clar de com un incident aparentment trivial pot tenir conseqüències internacionals. I acabem abans d'un nou capítol de les cròniques de Bringuàs. El Tractat de Versalles, un acord que, lluny de portar la pau, va sembrar les llavors d'un nou conflicte mundial. Com va ser possible que un tractat de pau acabés desencadenant una guerra encara més devastadora? La Primera Guerra Mundial havia deixat Europa devastada, milions de morts, economies en ruïna, societats profundament marcades i imperis que desapareixen per sempre. En aquest context, el vencedor de la guerra es va reunir a Versalles per negociar la pau.
Tractat de Versalles va ser extremadament dur per a Alemanya. Se'l va culpar de tots els mals de la guerra, de la Primera Guerra Civil Europea, i se li va imposar dures sancions. Va haver de cedir territori, pagar quantioses reparacions i reduir dràsticament el seu exèrcit. Aquestes clàusules humiliants van minar l'orgull nacionalista alemany i van crear un profund ressentiment. Les conseqüències del Tractat de Versalles es van fer sentir ràpidament. L'economia alemanya es va desplomar, la desocupació es va disparar i la hiperinflació es va convertir en un problema endèmic. La població alemanya, sumida en la misèria, buscava un culpable i el va trobar en els líders polítics de la República de Weimar, a qui van acusar d'haver traït Alemanya. En aquest clima de desesperació, un jove Adolf Hitler i el Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors van aprofitar l'oportunitat per oferir una solució radical als problemes d'Alemanya. El nostre jove Hitler va prometre restaurar l'orgull nacional, venjar les humiliacions de Versalles i crear un nou imperi alemany. Les seves promeses van trobar ressò amb milions d'alemanys que venien o veien al Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors una via d'escapament a la crisi. L'ascens de Hitler al poder el 1933 va marcar un punt d'inflexió en la història d'Europa. Alemanya va començar a rearmar-se i a violar les clàusules del Tractat de Versalles. Les democràcies occidentals, temoroses d'una nova guerra, van adoptar una política de paivagament, cosa que només va servir per encoratjar encara més el jove Hitler. El Tractat de Versalles va ser un error històric que va sembrar les llavors de la Segona Guerra Civil Europea. Però, si tornem a parlar de Hitler, hem de resoldre la pregunta de la setmana passada. La pregunta de qui escrivia els discursos d'Adolf Hitler. Però abans, uns consells nocturns, una nova entrega de cròniques de Bilinguage. Així que prepara't un bon cafè, un te, que ara comencem. Bon dia, tardes o nits, estimats habitants de Val Nocturna. Soc la vostra guia a través del que és inexplicable, la vostra veu a la foscor i la vostra amfitriona en aquesta singular travessia. Us dono la benvinguda al noticiari de ràdio més inusual i extraordinari de Catalunya. Aquest és Benvinguts a Val Nocturna. L'arbre de les veus del passat. Al Parc dels Records ha florit l'arbre de les veus del passat. Es rumoreja que aquest arbre té la capacitat de xiuxiuejar fragments de converses d'antany a aquells que descansen a la seva ombra. Consell de seguretat: si s'asseuen sota l'arbre, escoltin amb atenció les veus del passat que podrien revelar secrets de la ciutat. Capítulo 11.
El enigma de la caja metálica. 21 de noviembre de 1895. Después de repeler el ataque de los secuaces de Lord Crowley, Evelyn recibió una misteriosa carta en su taller. El remitente era desconocido, pero la carta revelaba un enigma intrigante. Una caja metálica oculta en una antigua mansión, abandonada en las afueras de la ciudad. Intrigada por el mensaje codificado que acompañaba la carta, Evelyn se embarcó en una nueva aventura para descifrar el enigma de la caja metálica. Con ayuda de su lámpara de aceite y su determinación inflexible, llegó a la mansión al anochecer, cuando las sombras comenzaban a alargarse sobre el paisaje. La mansión, cubierta de enterraderas y en ruinas por el paso del tiempo, era un recordatorio de un pasado olvidado. Evelyn exploró las habitaciones polvorientas y los pasillos oscuros, siguiendo las pistas dejadas por el remitente anónimo. En el corazón de la mansión encontró la caja metálica sobre un pedestal de piedra. Evelyn observaba con fascinación la caja metálica sobre el pedestal. En esa mansión abandonada, el metal desconocido estaba grabado con símbolos que parecen formar un lenguaje antiguo e incomprensible. El candado de bronce brillaba bajo la luz de su lámpara de aceite, desafiándola con su diseño enigmático. Decidida a abrir esa caja metálica, Evelyn se acerca con cautela y examina los grabados con atención meticulosa. Cada línea y curva parece tener un propósito, cada detalle una clave potencial para abrir la caja. Las horas pasaban en silencio mientras su mente trabajaba frenéticamente, repasando cada lección de criptografía aprendida en busca de una solución. De repente una figura emerge de las sombras en la entrada de la sala. Un hombre alto, vestido con un abrigo oscuro y un sombrero que oculta el rostro bajo la luz titileante de la linterna. Evelyn giró rápidamente su mano, yendo automáticamente a la daga que llevaba en su cinturón. De las sombras emergió un hombre alto y delgado, envuelto en una capa oscura. Sus ojos brillaban con una mezcla de oscuridad y conocimiento antiguo. «No es necesario que desenvaines tu daga, Evelyn Wise», dijo el hombre con una voz profunda y calmada. «No estoy aquí para hacerte daño». «¿Quién eres tú?», preguntó Evelyn, sin bajar la guardia. «¿Fuiste tú quien me envió la carta?» «Parece que te has encontrado con algo interesante, señorita Wise», dijo el hombre misterioso. El corazón de Evelyn salta al escuchar la voz del hombre. La sorpresa se mezcla con cautela en sus ojos mientras lo observa con atención. «¿Quién eres? ¿Cómo sabes mi nombre?» «Tengo mis maneras de enterarme de las cosas, señorita Wise. Pero eso no importa ahora. Veo que estás intentando abrir esa caja. Permítame ayudarla». Evelyn observa al hombre misterioso acercarse con determinación hacia la caja metálica y al agacharse para examinar el candado con una concentración que revela años de experiencia. Los símbolos de este candado no son meras decoraciones, representan un código, una secuencia numérica que activará el mecanismo de apertura. El hombre señala ciertos símbolos con una precisión que sorprende a Evelyn, quien lo escucha atentamente
mientras él continúa. Aquí, aquí y aquí. Estos símbolos forman una secuencia. Si puedes descifrar el patrón correcto, abrirás esta caja. La incredulidad y el asombro se reflejan en el rostro de Evelyn, mientras sus ojos siguen las indicaciones del hombre misterioso. Con manos temblorosas, pero decididas, se sumerge en el desafío de descifrar el código. El tiempo parece dilatarse mientras ella trabaja. Los minutos se desvanecen en horas hasta que finalmente logra descifrar la secuencia numérica. Con una mezcla de emoción y nerviosismo, introduce la llave en el candado y la gira. Un chasquido metálico llena la sala cuando el candado se abre, revelando su contenido esperado. Gracias por tu ayuda. Con manos expertas y mente analítica, Evelyn abrió la caja metálica, revelando su contenido con cautela. Dentro encontró un antiguo reloj de bolsillo, adornado con garabatos intrincados y un mecanismo que zumbaba débilmente en la amplitud de la noche. El reloj, sus engranajes y movimientos eran un eco de la magia del tiempo, una puerta a dimensiones ocultas y secretos enterrados con el tejido del universo. Me llamo Aleister Crowley, pero no tengo ninguna relación con Lord Crowley. Soy un erudito del tiempo y sus misterios. Fui yo quien te envió la carta y las pistas para encontrar este reloj, respondió el hombre. Evelyn lo miró con desconfianza, pero su curiosidad superior a su cautela. ¿Por qué me enviaste aquí? ¿Qué sabes del engranaje de Daedalus?, preguntó, manteniendo su tono firme. Aleister se acercó lentamente, levantando las manos en señal de paz. El engranaje de Daedalus es un artefacto de gran poder, capaz de alterar el flujo del tiempo mismo. He seguido tus pasos, tus descubrimientos, y creo que tú eres la única que puede protegerlo y usarlo con sabiduría. Ese reloj es solo una pieza del rompecabezas, una clave para el siguiente paso de tu búsqueda. Evelyn bajó lentamente el reloj, pero sus ojos seguían fijos a Aleister. ¿Qué gano yo con confiar en ti?, preguntó, todavía cautelosa. Aleister sonrió débilmente. No te pido que confíes en mí, solo que consideres la información que te ofrezco. Hay fuerzas en juego que van más allá de Lord Crowley. El destino del engranaje de Daedalus podría determinar el futuro de toda la humanidad. Si realmente buscas usarlo para el bien, entonces nuestros objetivos están alineados. Evelyn Ja comencem amb les vostres maricones. Evelyn estudió al hombre por un momento antes de asentar la cabeza. Muy bien, Aleister Crowley, aceptaré tu ayuda. Pero te advierto, cualquier intento de traicionarme será el último error que cometas, dijo Evelyn con determinación. Lo entiendo, respondió Aleister, indicando ligeramente con la cabeza. Ahora debemos movernos rápido. Lord Crowley no se detendrá y cada segundo cuenta. Con el reloj en su poder y una nueva alianza forjada, Evelyn regresó a su taller con una determinación renovada y una anticipación palpable. Sabía que cada paso en su viaje la acercaría más a su destino final, al enfrentamiento inevitable con Lord Crowley y sus seguidores. Tenía que esconder el engranaje de Daedalus y no podía ser en Londres. Com sempre, els recordem que tot allò que escoltin no és real, encara que sembla improbable. Val Nocturna és una ciutat on allò paranormal i sobrenatural s'entrellacen amb la quotidianitat de manera sorprenent. Però no us preocupeu, estimats oients,
Som aquí per guiar-los i oferir-los alguns consells pràctics per mantenir-se fora de perill. L'Observatori de les Portes Estel·lars. L'Observatori de les Portes Estel·lars ha descobert la presència de portals estel·lars que apareixen i desapareixen al cel nocturn. Es convida als astrònoms aficionats a observar aquests portals i registrar les seves ubicacions per a un estudi més profund. Consell de seguretat. Si sou amants de l'astronomia, visiteu l'observatori i ajudeu a documentar aquests portals misteriosos. La pregunta de qui escrivia els discursos d'Adolf Hitler és un tema molt complex, però el deixarem per la setmana que ve. Se'ns ha fet tard, però recordem que el proper concert del Coca als Talers d'Obviaranya és de Laura Silvestoni el diumenge 13 d'octubre a l'Ateneu. Les entrades ja a la venda o a la entrapolis.com o a la mateixa taquilla. Y recordeu que la sala La Canal de Tona vuelve a abrir sus puertas el día 19 para el Día del Socio. Ara sí, perquè no em dóna temps a resoldre qui escrivia els diàlegs o els discursos del nostre jove Adolf Hitler. Això sí, ara sí, torno a dir. Besitos, carentoñas, abrazos y palmaditas en la espalda. Ens veiem dintre de 7 dies. O no, mai ho sabrem. I no sé si t'ha agradat el programa d'avui. Recordeu, habitants de Val Nocturna, la normalitat aquí és qualsevol cosa menys ordinària. La Fira de les Mirades Compartides. La Fira de les Mirades Compartides arriba a la plaça de les Connexions. En aquest esdeveniment únic, els participants poden intercanviar mirades amb estranys durant un minut, creant connexions fugaces però significatives. Consell de seguretat. En participar, permetin que les mirades compartides inspirin moments de connexió humana a la ciutat. Mantingueu-vos alerta, abraceu el desconegut i, per descomptat, bona nit. I've been sad, I've been lost, I've been down and I've been lonely. Yeah, I've been suffering at a job in a world that tries to own me. But when I wake up every morning, there's an image of a better place. Yeah, 'cause the harder that we grind, then the sweeter is the glory. People say I'm foolish. People say I'm blinded by faith. But if I run out of air, if I crash, I don't care. I'm gonna do it my way. I can make it through this. You can throw the world in my face. But the fear gives me life, and I swear till I die, I'm gonna do it my way. Hey, gonna do it my way. Hey, gonna do it my way. So put me down, criticize me with your lies and with your parody. Yeah. In the darkness I don't hide, 'cause I got pride that gives me clarity. I still wake up in the morning with the vision of a better life. See, the option of defeat's just not written in my story. People say I'm foolish. People say I'm blinded by faith. But if I run out of air, if I crash, I don't care. I'm gonna do it my way. I can make it through this. You can throw the world in my face. But the fear gives me life, and I swear till I die, I'm gonna do it my way. Hey, gonna do it my way. Hey, gonna do it my way. Every
Ràdio Pista. Són les 9.